Bé, i anem ara a parlar d'una desfilada que tindrà lloc demà al matí a les 12 del migdia a Amposta, però també parlarem i descobrirem una mica de com s'organitza i qui la prepara. Tenim amb nosaltres a Mari Carmen Díaz, que és la tècnica de noves oportunitats de Gentes, per a parlar d'aquesta desfilada benèfica. Mari Carmen, benvinguda. Benvinguda. També vas de primavera, no? També de primavera, què et sembla? Em sembla molt bé, així si he anat de flors no em caldrà posar més cosets perquè avui ja posarem nosaltres les flors. Bueno, t'hem agafat, com aquell qui diu, a poques hores del que serà la desfilada. Ho teniu ja tot a punt, tot preparat? Tot a punt, tot preparat, molts de nervis també, tot s'ha de dir. Demà és un dia molt especial per a l'alumnat del PFI d'Imatge Personal i Estètica. I clar, per què? Doncs perquè aquí ara es veurà tot el seu aprenentatge durant el curs. I doncs, bueno, estan ja... En moviment estan. Bueno, la desfilada és una cosa tradicional que organitzeu des de fa alguns anys i, a més, podríem dir que és una desfilada benèfica, que això és molt important, després ens explicaràs el que. Però, clar, suposo que els alumnes van canviant. Vull dir, cada any els que acaben són els que mostren una mica el que han après. Sí, correcte. Pues, l'any passat, l'alumnat que vam tindre vam deixar una bona petjada i vam començar l'any passat amb aquest projecte benèfic i va anar destinat al projecte EMMA. Aquest any l'alumnat van dir, ostres, podríem seguir aquesta línia del projecte integrat, i aquest any ha sigut impressionant, l'han fet molt més gran. També hem contactat amb diferents instituts, l'Institut d'aquí de Tortosa, l'IES de l'Ebre, i també l'Institut Sol de Riu d'Alcanar. De moment tenim aquests dos, que també col·laboren en la desfilada, i pensant i veient els resultats de l'any passat, i els ho van cantar, ells han anat estirant, i han vist, mestre, és que clar, ja que estem a la primavera, colors, vinga, què podríem fer amb això dels colors? Donem llum. I clar, aquí has de començar a parar peus, veure la realitat. Claro, el que es pot fer i el que no es pot fer. Una cosa són les idees i l'altra és el que es pot dur a terme. I així va ser, va començar a sorgir, van començar a portar moltes idees, moltes de boges també, però ja va bé. I al final la idea va ser de fer veure també i donar visibilitat i apoyo i suport al col·lectiu LGTBIQ+, i ens hem ficat en contacte amb la xarxa SAI d'aquí de les Terres de l'Ebre. Encantats, hem tingut sempre el suport de tothom i, ostres, això ens ha facilitat moltíssim també les tasques. I ja una miqueta més estirant, han dit, bueno, com és benèfic, aquest any a qui anirà destinat? Aquí. I una de les coses que també sempre els preocupa molt és el tema de la salut emocional, la salut mental, aquesta que també... Encara s'ha malvista, no? Que tinc una mala publicitat i que molta gent no s'atreveix a dir que jo no estic bé o no sé què em passa o... Correcte, sí. I, clar, aquest patiment i sofriment m'han dit, profe, i si mirem per aquí, què tenim? I, vam xocar amb el Club Social Terres de l'Ebre i vam estar parlant, a veure com ho podíem focalitzar i tot, i sí, m'han dit que endavant. A veure, l'aportació que fem no és una gran aportació, perquè la desfilada és completament gratuïta, però després allí se fa un bingo. Aquest bingo se fa gràcies a tot el comerç del territori que volen col·laborar. Ells van preparant, han d'anar als comerços, i això també, així coneixen territori, no?, l'empresa. I tant. I a partir d'aquí, se farà el bingo, que cada butlleta val 2 euros, i tot el que anirem recaudant, després ho destinem a salut mental. Està molt bé, perquè aquest any hem preparat també una mica de teatre, vull dir, serà molt xula. Així ho heu anat fent gran, vull dir que no serà només una desfilada, sinó que serà una desfilada espectacle. Correcte, s'han ficat molt al paper i ho estan preparant amb molta il·lusió i moltes ganes, i jo crec que es mereix això, aquesta visibilitat, tant al nostre col·lectiu en què treballo, amb el jovent, el jovent que sempre parlem amb risc d'exclusió social, i que doni ells força i visibilitat a aquests dos col·lectius, se'm fica la pell de gallina, perquè és impressionant, de veritat. Què podrem veure? Què podreu veure? Mira, doncs podreu veure tot l'aprenentatge amb perruqueria i estètica que han anat fent. Jo sempre els diu, innoveu, proveu, creeu, no? És creativitat. I que puguen ser ells mateixos a l'hora de maquillar, de pentinar, que siguin lliures, tant en la part femenina com en la part masculina. I les persones que desfilen venen des de petits,
fins a gran. Okay. O sigui, hem intentat, no? Tindrem abarcar... models de tots els tipus, que tothom ens sentirem representats. Genial, sí, així mateix. I bueno, pues, ells tindran unes tasques bastant més dures, no? Perquè és pues, l'organització, la frustració de que, ostres, no m'està quedant bé, bueno, pues tranquil, que vinc jo, t'ajudo, claro, el treball en equip... Està la mestra, no hi ha problema, que està la professional, bueno, en aquest cas, que intentarà salvar i que tot surti bé. Sí, però confio molt. I a part que se veu no, l'aprenentatge, i, bueno, i demostrar l'aprenentatge que han anat fent durant el curs, està molt bé, molt. I a part també el suport de, bueno, de tots els companys de l'equip de noves i d'altres formacions. Clar. Aquí I Mari Carmen, estàs satisfeta? Vull dir, la gent veurà coses de dir, estos xiquets han après? Molt. Han aprofitat el curs, què diríem? Moltíssim, molt. La veritat és que sí. Ja a l'hora de buscar els comerços, ostres, la temo esta de que me diran que no, no? No, sabe, no passa res. Tranquils, expliqueu-ho bé, la comunicació. I es veus este creixement i esta oportunitat que ells mateixos se donen, bueno, se veurà reflexada demà. Claro, perquè una cosa és la part estètica o la part de, que sí que l'han treballat, però l'altra és tot, perquè ells mateixos han desplaçat els comerços també per a demanar, heu pensat entre tots pues, com s'ha d'organitzar la desfilada, què s'ha de dir, com s'ha de presentar, no? Sí, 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 vull faran ells de presentadors, la dinamitzen ells, o sigui, ells són els encarregats d'este projecte, jo l'únic que faig és l'acompanyament, donar suport, avui vindré aquí a representar-los. I tant, perquè... a fer una miqueta més de publicitat, sí, perquè la gent s'anime. SMS hem vingut tothom, però bueno... Ja els portarem. Que, sí. Bueno, algun any n'han portat d'altres i han fet una mica de demostració, sí, i estiré jo bé que un altre dia vinguin també i... Bueno. Que no se'n donin tanta vergonya, que depèn l'any, són més o menys vergonyosos. Sí, bueno, això a tothom passa. Jo també abans de vindre era com a que... Mari Carmen, centra't. No, però no s'ha notat res, Mari Carmen, que tu ets molt parladora i això d'estar acostumat. Jo sempre dic el mateix, els que sou mestres teniu una miqueta més de, sí, no? de recorregut en este cas i menys. Això serà demà a les 12 del migdia. Sí. Amposta. A l'Auditori. A l'Auditori. Molt bé. I, bueno, l'Auditori de... D'Amposta. Demà mateix on estava el pavelló Firal, abans. Allà, l'obertura serà a les 12:15 i ja podran entrar i gaudir de l'espectacle. L'espectacle hem dit que és gratuït i llavors tots els que es voldran col·laborar serà a través del bingo que es farà amb molts de regals, no? Sí, hi ha 8 línies i 3 bingos, 3 bingos grans i les línies també són detalls molt, molt bonics dels col·laboradors, la veritat. Les empreses sempre se volquen molt. Després també els fem una difusió, anem a la ràdio, pues, els nombrem a tothom i això pues, també fem una mica de xarxa, de màrqueting i és interessant poder també cuidar el comerç local. Pues ja ho saben, els hem presentat normalment, ho fem més en temps, però a vegades pues, mos se precipita el temps, però no passa res, que no hi ha problema, que demà a les 12:15 que s'obrin ja les portes, ja podem fer cap i veure una mica pues, el treball d'estos xiquets i xiquetes del PFI i, a més, pues, en esta part benèfica, solidària, no? Sí. que encara és més important. Sí, la veritat és que sí. Molt bé. I agrair bueno, pues, també la vostra invitació per a poder donar veu a tothom, tant als joves com als altres sectors. I ara suposo que la gent estarà pensant, bueno, és que jo tinc un xiquet o una xiqueta que potser l'any que ve podria fer un PFI o... Hi ha alguna manera de poder-nos enterar del que feu o deixeu de fer? Sí, mira, xarxes socials, això sempre estem al dia. A part ara, també el dia 4 d'abril. El dijous després de Setmana Santa. Molt bé, farem portes obertes a tothom, famílies, adolescents, tothom que vulgui informació. De les 9 a la 1 podran visitar els tallers, podran participar i podran, bueno, tots aquells dubtes que tinguin, nosaltres estem allí per poder-los explicar. Molt bé, doncs ja ho saben, encara més, mira, portes obertes per a poder-ho veure in situ i seguir-los a través de les xarxes socials i demà doncs, no es poden perdre aquesta desfilada. Mari Carmen, moltíssimes gràcies per haver vingut, espero que sigui tot un èxit, que segur que ho serà i res, que tothom n'hi gaudisca molt. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la pròxima.